Bueno, fonamentalment així es tracta de cooperar i col·laborar les institucions. I en aquest cas amb la Diputació de València, que avui ens hem reunit amb la seva vicepresidenta, Mare Josep Amigó, i ens hem reunit amb la diputada de Benestar Social, Mercedes Berenguer, per a què? Per a veure com les polítiques de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i les polítiques de la Diputació en l'àmbit social es fem coordinades i les fem eficients. D'això es tracta. Què hem parlat? Primer, com coordinem les polítiques de cara als xicotes municipis, i de, i de quina manera la Diputació i la Conselleria podem col·laborar de manera que la Diputació se'n faci més càrrec dels, dels, municipis més menuts i la, Dip i la Conselleria dels municipis més grans i ens repartim la faena i no anem duplicant faena, punt número 1. Punt número 2, hem vist unes inversions que poden ser del remanent que la Diputació de València té de l'exercici anterior per a, què? per a projectes que en una dotzena d'ajuntaments es varen quedar penjats des del 2011 que ara se'ls ha quitrat per telèfon, que s'ha fet una faena des de la Diputació de València per a dir, oiga, vostès tenen així un projecte pendent anem a fer-nos càrrec d'ell i anem a fer un conveni entre la Diputació i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per a aquests municipis, que són més d'una dotzena, tinguin la resposta que portaven més de cinc anys esperant. I això són els temes fonamentals, a banda de que hem parlat d'altres qüestions puntuals i institucions que tenim a mitges que anem a veure com coordinen millor. Però jo estic molt contenta perquè, front a la política de les ocurrències, nosaltres tenim una política de l'estratègia i de la planificació i front a la política de la competència que uns no se parlaven en altres, nosaltres tenim la política de la col·laboració i de la cooperació i això fa avançar aquest país. Pues ens hem reunit avui amb la vicepresidenta del govern, amb Mónica Oltra, perquè des de la vicepresidència de la Diputació hem tingut clar des del primer moment que volíem treballar conjuntament amb la resta de les administracions, tant amb el govern, amb les conselleries, com amb els ajuntaments. Nosaltres des de la Diputació apostem molt per recolzar els xicotets ajuntaments, però tenim clar que hi ha polítiques que cal coordinar amb les conselleries. Avui ens hem reunit amb la vicepresidenta i en la diputada de Benestar Social, la Mercedes Berenguer, perquè tenim claríssim que des del govern del Botànic el que volem és apostar pel benestar de les persones. Benestar social és una de les àrees que des del minut zero tinguem claríssim que calia recolzar, que calia invertir en polítiques de benestar. Mercedes ha treballat moltíssim durant aquest any, igual que la vicepresidenta Mónica Oltra, i nosaltres des de la institució hem de recolzar totes aquestes iniciatives. I avui hem vingut pues, a intentar coordinar les coses que hem fet durant aquest últim any, posar-les en comú i també veure aquells projectes que podem tindre endavant per a la resta de la legislatura. Uh -huh. En concret, els remanents a parlar de més de 600.000 euros? Efectivament, l'any passat, del remanent que tingueren de tresoreria, tingueren clar que una part important anava a anar destinada a aquelles coses que des de la Conselleria de Benestar Social ens digueren que feien falta. Es van dir, xicotets ajuntaments que tenien necessitats de residències, centres de dia, s'ha treballat des de la Diputació per veure quins eren aquests ajuntaments, ens hem ficat en contacte, els ajuntaments, una alegria immensa, perquè ja no pensaven comptar amb aquests diners, i avui li hem traslladat i s'ha enhorabona a la, a la vicepresidenta, que més de 600.000 euros evidentment arriben com a aigua bendita a tots els ajuntaments menuts que no poden fer front a aquestes necessitats que realment són reals i estan en aquests pobles xicotets. Ja, Bé, bueno, doncs pues un plaer la reunió d'avui. Portàvem ja temps que volíem fer coses d'aquestes, perquè realment nosaltres el que tenim és la responsabilitat com a institucions públiques en donar resultats als veïns i a les veïnes, i en aquest cas a tota la ciutadania en el tema de benestar social. Era imprescindible sentar-se i treballar conjuntament en temes sociosanitaris, per exemple, que també s'han tractat avui, o en temes de benestar social, com podem fer el repart en els municipis entre la conselleria i la diputació perquè, com ha dit fa un moment, l'important en aquest moment és ser eficients, eficaços i no tindre duplicitats, sinó col·laborar conjuntament per a donar la resposta que necessiten els municipis. Per tant, la reunió d'avui jo crec que és més interessant. S'ha dit, a més, el tema de poder donar resposta a aquesta docena de municipis que estaven allà esperant anys i anys sense saber com acabar els centres socials i jo crec que és jo, xic, la col·laboració, però fonamentalment per la dignitat del treball que com a polítics que estem dedicant-se a la política tenim que donar resposta als nostres ciutadans de les necessitats reals que ells tenen. I en benestar social n'hi ha moltíssimes i el imprescindible sempre és la coordinació entre les institucions públiques per a dignificar la pròpia institució.